A partir de dimarts que ve, dia 12, les víctimes o els familiars dels judicis polítics del franquisme podran demanar a la Conselleria de Justícia el document que acredita que van ser anul·lats pel Parlament de Catalunya. El primer l'ha lliurat el conseller de Justícia, Carles Mundó, a la viuda del periodista Josep Maria Huertas Claveria, mort el 2007, i que el 1975 va ser empresonat per un article publicat al diari Teleexprés. És un dels gairebé 67.000 condemnats per la justícia militar a Catalunya entre els anys 38 i 78. Mereixedors, tots ells, segons el conseller, d'homenatge i record. El periodista Josep Maria Huertas va estar a la cinquena galeria de la presó Model de Barcelona gairebé 9 mesos. Li va portar una frase d'un article publicat a Teleexprés el juny del 1975 sobre l'activitat sexual a Barcelona. Un buen número de muebles estaban regentados por viudas de militares. Al parecer, por las dificultades que para obtener permiso para abrir alguno hubo después de la guerra. Això li va suposar un consell de guerra sumaríssim. És impossible que això m'estigui passant a mi. Això sí que ho pensava. Un consell de guerra sumaríssim. Què d'haver fet? El que havia fet amb aquella frase era injuriar l'exèrcit i per això va ser condemnat a 2 anys de presó. Per a ell, però, les visites dels advocats eren diferents. Sempre venia content. Jo era un privilegiat. No hi havia cap pres que tingués la dona aquí, com a advocat. I jo que anava allà com a advocat teòricament, perquè en realitat no ho era, però era per poder-lo veure cada dia. Tots dos van veure de seguida que l'havien triat com a cap de turc. De cap forma no es podia interpretar com injúria, senzillament. Llavors, si no hi ha injúria, ja no hi ha res. O sigui que tot era kafkià. Absolutament tot. Hi havia temes que eren intocables i el tema sexual era un d'ells. El març del 1976 es va convocar a Barcelona una vaga de diaris per defensar la llibertat de premsa. Que no sortissin els diaris el dia següent? Bueno, van sortir La Vanguardia i els dos diaris del Movimiento, però és que eren 8, 5 diaris no van sortir. Això quedes una mica sobtat, perquè no havia passat mai des del 1939. El van indultar el novembre del 1975, però va continuar la Model per un altre cas pendent. No en va sortir fins l'abril del 1976. Pues mira, la sensació de que és un temps perdut i que ningú te'l recuperarà, però bueno, ni mires de treure el profit, vaig treure un llibre. Ja era hora que com a mínim, malgrat tot el que ha ocorregut des de llavors fins ara, no? Doncs com a mínim s'anul·lin sentències que s'han dictat sense cap mena de garantia legal de cap tipus.